En una ciutat hi havia un rei i una reina que tenien 3 filles de gran bellesa. La bellesa de les 2 germanes grans, tot i ser considerable, encara podia ser cantada amb lloances humanes. Però la de la més petita era tan especial, tan extraordinària, que la pobresa del llenguatge humà no podia expressar-la ni lloar-la a bastament. En conclusió, molts dels ciutadans i gran quantitat d'estrangers que acudien a veure-la atrets per la fama d'un espectacle tan excepcional, estupefactes d'admiració per aquella bellesa inaccessible, acostaven als seus llavis la mà dreta amb l'índex ajuntant el polze i veneraven aquella joveneta amb adoració religiosa com si fos la dea Venus. I a les ciutats properes i als països fronterers ja havia arribat la fama que la dea engendrada per la profunda blavor de la mar i nodrida per la rosada de les zones escumoses, convivia amb el poble obsequiant-lo amb el do de la seva contínua presència divina. O bé, es deia que aquest cop no la mar, sinó la terra, per una prodigiosa fecundació de les gotes que cauen del cel, havia tornat a fer néixer una altra Venus, dotada amb la flor de la virginitat. Així, es va estendre de forma prodigiosa aquesta fama de dia en dia. Així l'anomenada va créixer i va envair les illes properes, part de la terra ferma i molts altres països. Hi ha molta gent, després d'haver recorregut llargs camins i d'haver travessat profundíssimes extensions de la mar, acudia a contemplar aquell gloriós prodigi del segle. Ningú no navegava cap a Pafos, ni cap a Sitnos, ni tan sols a Citra per veure la dea Venus. Els sacrificis són ajornats, els seus temples són desatesos, els coixins parats per les imatges divines són trepitjats, les cerimònies queden sense fer, les estàtues ja no són guarnides amb garnarles de flors, i els altars abandonats estan bruts de cendra ja freda. En canvi, fan súpliques a la noia i honoraven la divinitat de tan gran dea sota una aparença humana. Quan la donzella es passeja al matí, veneren amb víctimes i banquets el nom de Venus, abstent, i quan passa per les places, molta gent la implora, oferint-li flors o garnar-les. Aquesta exagerada desviació dels honors celestials envers el culte a una noieta mortal encenen les ires de la verdadera Venus, que, incapaç ja de dominar la seva indignació, movent el cap, trasbalsada, es diu a si mateixa: «Vet aquí, jo, la primera engendradora de la natura de les coses, l'origen iniciador dels elements, jo, Venus, nodridora de tota la terra, em veig arrossegada a compartir els honors escaients a la meva majestat amb una noia mortal, i el meu nom, que té arrel divines, és profanat per la brutícia terrenal. No deixa d'admirar-me que jo hagi d'aguantar una veneració de segon ordre, tot compartint els meus sacrificis amb una altra, i que ella, una noia mortal, passegi per tot arreu la meva imatge. Fou endebades que aquell pastor, la justícia i equanimitat del qual va poder comprovar el gran Júpiter, em va preferir a déns tan importants per la meva bellesa excel·lent. Però aquesta noieta, sigui qui sigui, no gaudirà gaire temps dels honors que m'ha usurpat. Ben aviat faré que es penedeixi, fins i tot dels seus encants excessius».